Dia de calor intensa avui a les Illes. A Inca s'han registrat màximes de 42 graus, seguides dels 41 de Llubí i les 38,5 de Sa Pobla. L'alerta taronja que s'ha activat des d'avui continuarà demà i dimecres passa a alerta groga. Com sempre, es recomana beure molta aigua, cercar llocs ombrejats i evitar l'exposició al sol durant les hores punta de calor. Mínim moviment al passeig de la Gran Via. Silenci de passes a la plaça de l'Ajuntament. Avui a Inca s'han registrat fins a 42 graus de temperatura màxima i a molts els han fuit les ganes de sortir al carrer. Aquestes senyores que seuen a l'ombra de la terrassa ho fan a cop de ventall. Ara prenem un cafè en gel i d'aquí una estoneta en remull a nostra. Se nota realmente la subida de temperatura, la gente que viene pues pide cada vez más refrescos, más helados. Des d'avui, les Illes estan en alerta taronja i Inca ha estat un dels municipis de Mallorca que ha registrat temperatures més altes. Molts ho viuen força malament. Horroroso. Yo creo que cada año pasa lo mismo. Cada año es horroroso. Altres, en canvi, intenten prendre-se amb humor. Però bé, hem de sortir, hem d'estar d'aires, hem de comprar, hem de consumir. Menos mal que se fue en aire condicionado, sino en plan chocolate a la taja. Hombre, poneme siempre en mi casa al lado del ventilador, pues no hay otra manera. L'aigua, l'ombra i els gelats esdevenen així els millors aliats per passar aquestes jornades de calor que s'espera que s'allarguin al Manco fins dimecres.